El Born és una de les zones de la ciutat que rep més visitants atrets per l'oferta cultural, però també per la gastronòmica, i precisament per destacar-ne els establiments de restauració ha nascut Barcelona Born Gourmet. Per fer que la gent coneixés el Born, que ha sigut sempre un centre cultural i gastronòmic important i de comerç, i fer que un altre cop la gent pogués tornar a baixar aquí baix i associar-se, associar el barri a productes de qualitat, a productes diferents. Els precursors d'aquesta marca són 12 restauradors del barri. Volen que els visitants sàpiguen que la singularitat dels seus establiments passa tant per la varietat com per la qualitat dels productes que ofereixen. Estem dins de Born Gourmet bàsicament perquè ens dediquem al món del vi, intentem divulgar la cultura del vi i, evidentment, dins de lo que és la part gastronòmica, el vi té una part molt important dins d'aquest sector, no? Aquesta iniciativa ha estat ben rebuda per la resta de comerciants de la zona, ja que creuen que serà un atractiu més per descobrir la Ribera.